Soc monitora perquè també vaig entrar en el món del lleure quan era jove, adolescent. Vaig entrar-hi una miqueta tard, tota la insistència amb els meus pares. Vaig entrar en un agrupament escolta, vaig viure moltes experiències, molt positives i també de negatives, però de totes em vaig aprendre. I una miqueta va ser la continuïtat de la meva situació. No t'ho planteges, ara em faré monitora. Per tu és un procés continu i de cop et trobes que ets responsable d'aquells que havien estat companys teus més petits i bueno, vas entrant a nous mons. M'agrada que no m'ho plantejo moltes vegades, no m'ho plantejo com que és la meva feina i una gran obligació. M'agrada el que faig, per tant, és molt millor que una feina. No pares d'aprendre. De qualsevol entrebanc, obstacle, moltes vegades trobes solucions que per tu sola potser no te'n sortiries, però ja sigui amb la resta del grup, infants o adults, te n'acaba sortint i és perquè pensem tots en grup, en equip i en confiança.